La visibilitat de les dones als mitjans és escassa, esbiaixada i està determinada per la mirada masculina que ens objectivitza i ens estereotipa. Quan reclamem visibilitat als mitjans estem parlant d'una major presència, d'acord amb el tant per cent de dones que hi ha al món, i especialment a les facultats de comunicació i periodisme, on som majoria, però no només. No només això, també volem ocupar papers importants, llocs de poder i de decisió, volem ser directores, conductores de programa, editores, i no ocupar sempre les tasques de redacció i producció que s'assemblen tant a aquest rol típicament assignat a les dones de secretària cuidadora. També volem trencar amb el cicle de vida de la dona als mitjans, que és entres, ets la jove riallera del programa, creixes, descobreixes que no tens espais per desenvolupar-te professionalment i a partir de certa edat desapareixes del mapa. També ens faria moltíssima il·lusió que no només estiguessin en pantalla dones blanques, cis, hetero, de classe mitjana alta i amb cossos normatius, no? Perquè realment els mitjans poguessin reflectir la diversitat de la nostra societat. També estaria molt bé que les dones es concebessin com a subjecte universal i no com a persones que només poden tocar temes atribuïts a les dones històricament també, com la maternitat, les cures, la bellesa, la moda, la premsa al cor, o la versió avançada que és tu pots sortir a parlar sempre quan parles de feminisme. Sí, perquè seria com si, per exemple, els homes només sortissin a parlar de futbol, de barbacoes i de cotxes, no? I després els fessin fora per parlar de la resta de temes, que seria absolutament ridícul i raríssim. Tenim un panorama mediàtic que no és ni just ni representatiu i volem un que ho sigui. Sí, o sigui que des d'aquí ja us informem que no ens conformarem més amb les mulletes.